Hola, bon dia. Som la classe de 5è de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, de Malgrat de Mar. Estem aquí per explicar-vos la nostra experiència amb el primer repte de robots en acció. Aquest és el nostre primer podcast i tenim moltes ganes d'explicar-vos el procés de programació que hem utilitzat amb els codis Rockies. Nosaltres hem fet servir els codis Rockies, són molt divertits. Ens agrada aquest robot perquè té moltes característiques com sensors, cares, so i moviment. Com ja hem dit, aquest robot té moltes cares, com per exemple el pots programar perquè estigui content, trist o també pots posar el teu nom. Hem hagut de programar els robots. Aconseguir el repte no ha sigut gens fàcil. Els robots havien de parar quan hi havia el color vermell i a la vegada aturar-se quan hi havia un obstacle. També havem de seguir la llum. Per això us ho explicarà els nostres companys. Fa setmanes vam tenir un problema amb el sensor de llum del codi Rocky. Pensàvem que era per al nivell de la llum que posàvem a la programació. Però ens vam adonar que era molt complicat degut a la llum de la sala i al final vam optar per utilitzar l'esdeveniment de prémer el botó A. Finalment, com us han explicat els nostres companys, hem utilitzat l'esdeveniment i hem posat el prémer el botó A. Després hem afegit en acció, mou endavant el 50% i sota dus espera fins que... Amb els nostres sensors de color vermell i de si hi ha obstacles al davant del codi Rocky s'aturi. Ha sigut molt important tenir en compte a quina posició inclinaven els sensors. Esperem que us serveixi la programació perquè la feu i a veure si us funciona com a nosaltres. I fins aquí el primer podcast de la classe de 5è. Adéu!